Fa unes setmanes vam crear una central de compres per poder donar servei davant de la situació que ens venia amb el coronavirus. Aquesta central de compres suposa la centralització de totes les compres de caire extraordinari que fan els centres, tant de la xarxa pública com de la xarxa privada de Catalunya, incloent també les residències i els usos sanitaris. Hem generat una base de dades que dos cops a la setmana s'omplen per anar veient les peticions. I a banda, tenim tota una gestió urgent, de necessitats urgents, que en algun moment, perquè no, els centres no tinguin rotura d'estoc, estem subministrant material. A data d'avui tenim material i estem a l'espera que ens entrin les comandes que teníem previstes en les properes setmanes.